Miqueta la idea de dir per què no agafem aquest mes d'agost i oferim activitat, perquè és clar, la gent que no marxa de vacances molt, molt, molt lluny, sinó que es queda aquí al barri, sobretot gaudint del parc, perquè estem aquí al costat del Parc de la Trinitat, doncs que també tingués oportunitat de tenir una activitat. I què millor que una activitat molt mogudeta a la fresca. Ah, clar.